passa, màquines? Benvinguts a un món gastronòmic. Què passa, ignorant? Què passa, màquines? Què passa, gastronòmics? Què passa, màquines? Bones, companys. Què passa, gastronòmic? Com esteu, amics i amigues de YouTube? Ens tornem a veure per aquí, un dia més, una setmaneta més. Esperem que tot segueixi anant bé, igual que nosaltres, que som unes putes bèsties. Traiem el brou del Maries, que ja fa 20 minuts, escolteu bé, 20 minuts que bull. Un cop ha bullit 20 minuts, el traiem del foc i cau amb la puta. Em passen volant els 20 minuts i ni te n'enteres. L'he pillat al vol, Ho has vist? Para de restregar-te amb el puto julivert. Si apreneu alguna de cuina, doncs millor que millor, però ja anticipo que poca cosa aprendreu aquí de cuina, nano? No dir res. Sí. I preguntareu, què farem aquesta mitja horeta? Fotrem un lingotasso! Va, un trosset. Tu, que em faràs mal, tia. Avui ens acompanya un amic molt especial, en Pingo. Què dius, Pingo? Vull mamar com un fill de puta. Que vol un trago de gin tònic. Com el Capitán Amèrica. Saps què passa? Jugàvem amb unes pilotetes de ping-pong, però ens les rebentaven, començant allà, i rebentaven les pilotetes de ping-pong. Ui, les gallinetes, ja les tenim aquí. Vine. Mira-les. Sempre un fort aplaudiment per l'abuela, sempre per la iaia. Esto és una vaina. Tu què fots aquí, Tito? Collons, paraules al meu restaurant. Mare que em va parir, m'està traient el lloc ja. Perd propietats nutritives que realment... Cafès Tupinamba. Els que et fan ballar la samba. Què diu, Guille? Brasil! Estàs bastant tot l'oli, imbècil. Ja està, no fa falta més, això per la iaia dinar, hòstia puta. Aquest tio retrasat, tio. Deixa-la dins! Tia puta, no. Vinga. No, torni al pla, què vols fer amb tot això, tio? Està loco aquest tio. Tio, m'has escoltat que crema això? Has escoltat d'això els ocellets passant per aquí sobre, ben macos, amb el vent. Bueno, si tinguéssim una balinera, pim-pam-pum! I ens cardaríem uns 3 ocellets avui per sopar, ben macos, amb la tomateta que hem arrencat de la... I què més falta, Elo? Les coses que tu et fots a Sant Hilari. La cervesa. O sigui, uita, Guille. Ha quedat una mica farina, no? Quantes targetes de crèdit que tinc, tio, no anirem pa bé així. 50-50. Porto un torno a dins d'estella. Deixa estar. Que no, que... Ja ho veuràs. Serà, Està fins només per aquí? El drap. Ole. Bueno, nano, seguirem amassant la massa ara. Hòstia, lo bé que aniria ara si tinguéssim una mica de julivert per afegir aquí la picada, nano. Seria... Cago amb la puta! Però boig, vols dir que serveix el foc del costat? No, potser? Diria que no. No fa falta el foc del costat. Som vermells i blancs, som 4 rius a sota el cel, i tots units, germans i amics, i tots junts ho podem fer. Mira al teu costat, ara ja en som 2, millor si som molt més. Tots junts ho podem fer. Girona! Tu, no vegis com cansa la mà, Com escanyar el mico! Però em vols anar amb tant fió? Massa, Nosaltres hem comprat un carbassó d'aquest gros. Bueno, hem comprat, ens l'ha regalat el nostre patró. Recordeu, Paper? El paper sempre, vale, nanos? Anava a dir rodanxes, però com es diu en català? Rodanxes? Tu, Guille, poder que encenguem els llums, no?
Tu, Pau, hi havíem pactat amb la gent d'aquí Can Cordons a poder, la gent que vingui a partir d'ara de part nostra, regalar-los un xupit o alguna així, no? Ben dinat o ben sopat. Collons amb aquest nano. Aquest tracte l'havia l'has fet amb la teva puta mare, no? Qui et va parir? Collons, aquest se'n xitxa rapidíssim, Tu, està aquí un parell de segons i ui, tal com hi va, ja, nano. Haurem de fitxar aquest, també. Què fas? No! No. Bueno, va, ja pots callar, que a ningú li importa. No té ni idea, perquè jo no dic paraulotes. Jo no sóc com tu, no sóc un idiota. Però vinc aquí amb la meva nota i t'ensenyo que rapejant sóc el millor d'Europa. Bueno, us explicaré només un perquè era bastant llarg i m'allargo jo sol, així que amb un en farem prou avui i el pròxim capítol ja us en diré un parell o tres més que siguin més curtets i vagin més encigalats, tu, com les cigales aquelles que van pel mar així. M'he casat amb la cervesa. Bueno, això sembla que no quaja, nois. A reciclar. Escalivada, o millor acompanyant una carnada. També la pots posar damunt d'una torrada. Escalivada, quin gran invent. Olé! Dale! Escalivada, amb costelles, botifarro, cansalada, coca de recapte i una bona arengada. Escalivada, quin gran invent. Ei, dale! Com el tomàtic jo el deixaré en coma. Parla de frenètic com el millor grup de Santa Coloma. Res! Esperem seguir a alegrar-vos els dies. I recordeu, nanos, típica frase del programa de la primera temporada. Us portem sempre al cor. I a la panxa també, home.